i amigues dels Països Catalans. Estem assistint segurament al darrer 11 de setembre de l'autonomisme. Durant molts anys, la consigna nacional d'aquest país era anar fent. I anem fent, ens deien. I ara aconseguim una mica més. I ara peix al cove, anem fent. Doncs ja no n'hi ha prou. Amb això ja no en tenim prou. Hem omplert espais de llibertat. Esquerra va apostar per la reforma de l'Estatut. Algú ens pot dir ingenus, algú ens pot dir càndids. Vàrem apostar per anar fins al final. Un Estatut Nacional d'Autonomia, ambiciós. Però a Espanya no es va posar al telèfon. Més aviat va agafar, com diuen a comarques, un xerrac. I va anar serrant i esmolant i retallant pas a pas l'Estatut que va néixer aprovat en el Parlament de Catalunya. I ara què queda? Doncs ja no queda res. Ja no queda cap més Estatut d'Autonomia. Ja queda l'estocada final, amics i amigues, que serà això del Tribunal Constitucional. Aquesta no tingueu cap dubte, serà l'estocada final, perquè algú amb bona fe diu, no, potser dirà que és legal l'Estatut. Us creieu que 12 individus durant 3 anys han estat incapaços de dir que l'Estatut és legal? Estan preparant l'estocada final. I no ens podem distreure. No ens podem distreure, perquè això s'ha acabat. No farem cap més estatut. No donarem la raó, ni un 5% de raó, a aquells que ens diuen que a l'altra banda del telèfon hi ha gent federalista disposada a escoltar-nos. Això del federalisme espanyol és com el matrimoni, perdoneu-me. Per casar-se, com a mínim, en calen 2, i allà no hi ha ningú que es posi al telèfon. Allà ho tenen molt clar. Volen la nostra assimilació, volen que renunciem a ser com som, volen que renunciem a la nostra llengua, volen que renunciem a la nostra cultura, a la nostra identitat, als nostres símbols. I per tant, nois i amics, comencem una nova etapa. Volem un estat. I algú ens podrà dir, per què voleu un estat? Fixeu-vos que durant molts anys, escoltàvem aquella cantarella que ens deia que no calia tenir estat, perquè avui en dia ja som a la Unió Europea. No cal tenir estat, ens deien, perquè avui en dia ja manen més les multinacionals. Doncs fixeu-vos que quan van mal dades, quan la cosa es posa difícil, amb una crisi financera com aquesta, cal tenir un estat. I heu vist com des de l'estat espanyol, l'estat francès, prenen mesures. Però també heu vist com a la Unió Europea, si no tens estat, no hi ets comptat, perquè ens han tancat totes les portes. Per tant, amics i amigues, volem un estat, i volem un estat lliure i independent per tenir selecció nacional de futbol en condicions. Volem un estat per poder anar al camp de futbol, de bàsquet, el que sigui, per viure la nostra bandera, amb la nostra gent, i no haver de veure una selecció que no és la nostra i que ens la volen imposar a dia i dia. Volem un estat per decidir sobre el nostre sistema energètic. Volem un estat perquè no vingui el Pizarro de torn, els d'Endesa de torn, que van xuclant les nostres empreses amb un mal servei, que doten de mals recursos al nostre país, per tenir un sistema energètic modern i alternatiu. Per això volem un estat. Volem un estat per fer la política laboral que convé als treballadors i treballadores d'aquest país. Per això volem un estat. Volem un estat per fer la política fiscal, d'una fiscalitat progressiva que ajudi els emprenedors, a la petita i la mitjana empresa, als que arrisquen, als que juguen, i no una fiscalitat a l'espanyola que prima les grans rendes i els grans terratinents del sud i del centre de l'estat. Volem un estat per deixar de pagar els ministeris de Madrid, aquella colla de corruptes, aquella colla que mantenen els advocats de l'estat de Falange, que després ens apareixen sota el llençol, Arenys de Munt. Per això volem un estat. Volem un estat lliure i independent per poder ser presents en tots els fòrums internacionals, per anar-hi com catalans i catalanes que som, per representar la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra manera de ser, per no haver d'anar a pidolar a Madrid que ens protegeixi la Patum, com està passant en aquests moments. Per això volem un estat.
I cada matí, tots vosaltres, cada matí quan ens llevem, hem de pensar una sola cosa. A qui convencerem durant el dia perquè se sumi a la causa de la independència? Cada dia hem de convèncer un català més. Cada dia hem de convèncer un conciutadà dels nostres. Si no, no ho guanyarem. Perquè per tenir un estat, amics, com deia el Joan Ridao, cal paciència. Però cal convèncer. I convèncer vol dir ser capaços de fer un país atractiu. Un país on la gent vulgui adherir-s'hi, on els nous catalans que arriben d'altres civilitzacions, amb altres creences, amb altres orígens, també s'hi vulguin sumar, també s'hi vulguin sentir còmodes. Si volem un estat, també cal un sol poble. No podem acceptar la divisió de llengües, la divisió que ens volen posar aquells que de l'insult, de la vegueria, de la ganduleria en fan la seva causa. Els ganduls, sí senyor, aquells que bramen però que no fan ni un pas pel país. Si volem un estat hem de treballar, i molt. Aquesta és la nostra Catalunya, la Catalunya dels treballadors, de la gent que vol llibertat.